Manresa acull fins al dia 30 de setembre dues exposicions amb finalitat divulgativa. L'exposició República i Escola té per objectiu mostrar les reformes educatives del govern de la República a Manresa i la construcció del grup escolar Renaixença. Aquesta mostra, que es pot visitar al Centre Cívic Selves i Carner de dilluns a divendres de 4 a 9 de la tarda, és una producció de l'Associació de Memòria i Història de Manresa amb la col·laboració de l'Arxiu Comarcal del Bages, del Museu de Manresa i de la Diputació de Barcelona, entre d'altres. Al Casal de les Escudines, per altra banda, hi ha exposada una mostra sobre els objectius de desenvolupament sostenible a Manresa, és a dir, les 30 accions transformadores que li calen a la ciutat perquè compleixi amb alguns dels objectius fixats per l'Agenda 2030 relacionats, per exemple, amb la pobresa, l'acció pel clima o la igualtat de gènere. Aquesta exposició es pot visitar de dilluns a dissabte, matí i tarda.